Esa que venía pulida. Sí, sin duda. No.
bien cierto. Thank you.
efectivo. No, es que en Cannes es su propia exposición. Sí, pero en la Cannes es la exposición de no existe. Pues no existe, no lo he visto. No, esto es muy antiguo. Increíble. Es que la primera
De alguien, ¿no? Los ojitos, ¿no? No te explicas. No sé. Te explicas. Es muy raro eso. No toques. On és l'altre? Thank you.
i també van pagar les taxes que ens obren una porta de les Amèriques. La Saramana ja no cal estabilitzar Sevilla o Cádiz per poder anar a les Colònies. Amb la votació no direm i podem anar-hi directament des de casa nostra. Els nostres fills i sense escolta, però la de recomanar-se. Si tu no tens... Mira, prende.
Thank you.
Però un fac per l'experiència m'ajuden a destriar els gra de sa palla. A un nen hi ha alguna cosa més que els tres reis que encara tinc per pare. Es costat de ginars, que és tot valent.
Pero coge las de ahí, porque esto es que no se ve. Tot allò de bo, poc, que hi havia a les cases, i tanta gent. Els rics per cobrar el rescat i els joves per vendre'ls com esclaus. Van passar foc i flama per moltes cases, i a la vila, poc més carrones en va quedar. El meu home ha anat a la capital per suplicar l'empar dels trinitaris i els mercenaris, a veure si és que tenen gent per tota la Mediterrània, poden trobar-los.
Un de sol pot transportar-ne fins a 20.000. Aigua de mar.